Ara, a Santa Bàrbara, tens més de 500 metres quadrats d'agrobotiga Agroplana, la teva agrobotiga a Santa Bàrbara. Fer de Tortosa una ciutat feminista i antiracista. Aquest és un dels objectius de la candidatura de la CUP Tortosa de cara a les eleccions del 28 de maig. Sergi Arnau tornarà a ser l'alcaldable dels CUPaires amb una candidatura que vol posar la població al centre de l'activitat política. Durant l'acte de presentació, Arnau ha remarcat que l'objectiu és doblar la representació del partit a l'Ajuntament i poder augmentar les polítiques d'esquerres. És el moment de créixer i com a mínim doblar la representació de la CUP a l'Ajuntament de Tortosa. I és necessari perquè necessitem una CUP forta a l'Ajuntament. Per una banda, per afavorir un canvi de govern que creiem que necessita la nostra ciutat. I per altra banda, per a que les polítiques que es porten a terme al govern municipal facin un clar gir a l'esquerra. Ens han posat a disposició dels partits de les suposades esquerres al llarg de tot el mandat per afavorir aquest canvi de govern, però per motius electoralistes i per manca de generositat política no s'ha materialitzat. L'activista feminista i antiracista Doina Guerta serà la número 3 a la candidatura. Guerta ha denunciat que la ciutat continua exercint praxis racistes i classistes, com negar l'empadronament o criminalitzar barris i les seves veïnes amb dispositius policials innecessaris. En un moment en què tothom, fins i tot els partits de dretes d'aquesta ciutat, ondegen la bandera del feminisme, un feminisme buidat de contingut i del seu potencial transformador, és més important que mai portar a l'Ajuntament un feminisme antiracista de classe interseccional que lluita per erradicar les desigualtats i millora les condicions materials de vida de les dones de classe treballadora. Les nostres propostes també són antiracistes i van en contra del model de governança de la dreta tortosina, que ha desenvolupat un model de ciutat classista, racista i segregat, que vulnera els drets de moltes tortosines, tolerant praxis il·legals com negar l'empadronament, permetre identificacions per criteris racials per part de la policia o criminalitzant barris i les seves veïnes amb dispositius policials excessius i innecessaris. El partit també vol implementar polítiques d'habitatge en clau feminista que promoguin l'habitatge públic i l'expropiació de grans tenidors.